T'agradaria començar a córrer i no saps com fer-ho? Soc l'Esteu Rovira, d'Air Team, i jo t'explico. M'acompanyes? Anem-hi! I família, últim vídeo de la sèrie Com començar a córrer des de zero. Han estat 5 vídeos explicant d'una manera personal, Rovira Style, una metodologia senzilla, precisa, pràctica, amb forces consells i explicacions perquè tu, tu, et puguis convertir en corredor. I si resulta que és el primer vídeo que veus de la sèrie, et convido a clicar a l'enllaç per veure la llista de reproduccions des de l'inici. Bé, ja estem a la 6a setmana. Recordem que en les últimes 5 setmanes hem passat de caminar més que córrer fins a córrer durant 20 minuts seguits. Per tant, aquesta setmana et demanaré o bé repetir el mateix que vaig fer la 5a setmana, córrer 20 minuts seguits, o incrementar 5 minuts cada entrenament. Com sempre, la constància és la clau. Per tant, et demano que repeteixis aquests entrenaments durant, com a mínim, 2 o 3 cops per setmana, si pot ser no consecutius. A més, en aquest vídeo t'explicaré també com incrementar el temps d'entrenament, diferents entrenaments de qualitat, tirades llargues, i què són els exercicis de força. I si queda fins al final del vídeo, t'explicaré el secret de la motivació. Estàs preparat? M'acompanyes? Anem-hi! Un cop ja has assolit que pots córrer 20 minuts seguits, podem augmentar progressivament el temps i, per tant, la distància en els entrenaments. Primer, dir-te que si és necessari més temps per acostumar-te o bé creus que has de fer un pas enrere, no et preocupis. El cos i la ment tenen memòria i ja veuràs com assimiles el que has après molt més ràpidament. I si resulta que anem progressant, vaja, que el teu cos et demana més, el meu consell és que siguis prudent, que l'augment sigui lent, per evitar lesions i deixar que el cos assimili cada increment de temps i distància. Tal com et comentava per la setmana 6, pots anar augmentant el temps de 5 minuts en 5 minuts, fins a arribar a 60 minuts de carrera contínua. Arribar a 60 minuts és ja un repte en majúscules. Com a consell, intenta variar de recorreguts i terrenys, per així no avorrir-te. De fet, aquí et llenço el primer repte personal. Si ets una d'aquelles persones que has arribat fins a la 6a setmana, jo ja pensaria, per d'aquí 6 setmanes més, inscriure't a la teva primera cursa de 5 quilòmetres. Si vols. A la descripció del vídeo et deixo un link d'enllaços de curses. Posar-te reptes i inscriure't a curses et mantindrà motivat. Però bé, d'aquesta cosa ja parlarem al final del vídeo. Fins ara has portat un ritme tranquil i constant, i està superbé. Però arribarà un moment on podràs millorar, segur, com per exemple anar més ràpid i cansar-te menys. Llavors, escolta bé el que t'explicaré. Això sí, et recomano que tinguis una bona base de 60 minuts de córrer abans de començar amb el que t'explicaré. Estem parlant d'entrenaments més específics, no només saber córrer, que milloraran la teva rapidesa, la resistència i la força. I clar, també és necessari portar un rellotge que t'ajudi a calcular quin ritme portes a l'hora de córrer i les teves freqüències cardíaques. Començaré parlant de la diferència destacable entre les sèries i les Farlex. La diferència és en el descans, la recuperació. Les sèries són recuperacions passives, o sigui, parades. Farlek, en suec, vol dir joc de velocitat. I literalment és això, són canvis de ritmes per intervals de temps com per de distàncies. Però deixa'm que t'ho expliqui amb un exemple. Comencem a córrer amb un ritme tranquil de rodatge durant 5 minuts i un cop passin aquests 5 minuts augmentem el ritme durant 30 segons. Un cop finalitzen aquests 30 segons, tornem al ritme de rodatge durant 5 minuts més i així successivament. S'entén la metodologia, oi?
Pensa que existeixen múltiples tipus de Farlex, tant per escales de temps com per distàncies. Les sèries no són ni de Netflix ni de Disney+. Però hi ha de totes les distàncies i temps que puguis imaginar, des de curtes de 50 a 200 metres, mitjanes de 400 a 1.000 metres i llargues de 2 quilòmetres a 6 quilòmetres. També hi ha les mixtes, que es barregen el que hem dit abans, de pujada, com terrenys en pla i a zones tècniques. Totes tenen la mateixa metodologia, que és córrer més o menys entre el 90 i 95% de la teva BAM, o sigui, a tope. I per al contrari de les Farlex, la recuperació és sense moviment. Evidentment, per determinar quines sèries o Farlex has de fer, és important saber quin objectiu t'has proposat i treballar en conseqüència. El temps de recuperació ben determinat sempre depèn de la distància o quin tipus de sèries fas. Hi ha múltiples taules per les xarxes que et poden ajudar a saber quina has de triar. Per tot aquell que acaba de començar a córrer, com tu, el tema de tirades llargues vol dir exactament això. Córrer molt més temps de l'habitual i a un ritme molt suau. Sincerament, són boníssimes per augmentar la resistència aeròbica i acostumar el cos a una fatiga a ritmes baixos. Lo recomanable i lo habitual és fer-ho al cap de setmana, que és quan disposem de més temps lliure. Els exercicis de força són tots aquells exercicis que treballen l'enfortiment dels nostres músculs i fan augmentar la resistència del nostre cos. Noms com core, cardio, hits, gag, salts a corda, segur que et sonen. I es poden fer tant a casa com al gimnàs. I utilitzen des del pes corporal d'un mateix fins a cintes, peses, barres i màquines. En aquest canal en tenim un munt. Mira i remena. El meu consell amb els exercicis és que siguis progressiu i que consultis algun professional quins exercicis s'adapten més a tu i al teu objectiu. I recorda que la qualitat, fer exercicis bé, és molt millor que la quantitat. Ara sí, hem arribat al final del vídeo i és el moment que esperaves. Motivació versus compromís. Per mi la motivació és bàsica, per no dir imprescindible, per tenir una raó per sortir a entrenar. Et poses un objectiu, com per exemple els 5 quilòmetres que t'he dit, i això et dona una motivació extra per sortir a córrer. Però la raó que farà que entrenis els dies que no vols, els que amb qualsevol excusa et tira enrere, els que dius que estàs cansat, que l'única raó que et farà que t'aixequis quan caiguis és el compromís. I no el compromís amb l'entrenador, el club, els companys, els amics o la família. No. Aquests gairebé segur que els fallarem algun dia. Jo parlo del compromís amb tu mateix. Aquest s'ha de mantenir sí o sí. I bé, espero que t'hagi agradat aquest vídeo i la sèrie de com començar a córrer des de zero. Tant i tant com a mi per fer-la. I recorda que si t'agraden aquest tipus de vídeos i em vols ajudar, a la descripció del vídeo hi ha el link de l'aixeta on pots fer donacions per ajudar a crear nou contingut. I també m'ajudes molt compartint-lo, donant-li un m'agrada i un comentari. I si no estàs subscrit, ara és un bon moment. Ara sí, adeu!